Bon dia i benvinguts al Volta i Volta, un espai distès de cuina patxanguera. Avui amb l'Alberto farem un bacallà confitat. Ens acompanyeu? Alberto, Bon dia. què tal? Molt bé. Què cuinem avui? Una mica de bacallanet, no? Sí. Amb el bacallà em tens el cor robat a mi, eh? Bueno. Sí, a mi em mola molt. Però veig moltes coses, és un bacallà simple perquè veig que hi ha el El bacallà, llom, sí. però amb patata. Bueno, farem una mica una cosa diferent, no? Una mica de bacallà a la llauna, però d'una altra manera. O sigui, és un bacallà a la llauna. Sí. Val, però... Bueno, escolta'm, comencem i Vinga, m'expliques va. per on ho hem d'anar Va. fent, això. Mira, doncs agafa les patates, si vols. I les posem a coure? Vinga, va. Aquí? Sí. Doncs va, jo et vaig a buscar una mica Vale. d'aigua. Anem a pelar patates. Ah, les pelem? Sí, millor. Ara hi ha molta afició a posar les patates en pell a tot arreu. Bueno, jo tinc al restaurant unes patates braves que les faig en pell. O sigui, la veritat és que normalment les deixa ara, però bueno, pel puré és millor treure-ho. Ah, o sigui que amb aquestes Però sí, patates sí que una farem un mica- puré, no farem allò, un llit amb les patates laminades i aquestes No, farem un puré, un cremós de patata amb una mica de safrà. Un cremós, eh? Sí. Ojito, un cremós, però és un parmentier, un cremós? Bueno, normalment a Parmentier sempre porta una mica de mantega i de més, i això només portarà el caldo de peix, una mica de safrà i la patata. Val, veieu que les trenca? Això no ho havíem parlat, eh? No, Claca, tallet i claca, i que és Sí. perquè deixi anar el midó. clar, Perquè com que l'hem de triturar, ens interessa que quedi bastant espès. sí, de part així també la trenques una mica i fa que bulli més ràpid, o sigui, cou més ràpid. Ah, sí? Quan Sí. trenca les... Ah, millor que tallada així Clar. amb ganivet, no? El que passa és que jo sempre que faig això i la trenco, m'acabo esquitxant. Bueno, això és pràctica. Bueno, jo pràctica... Sí, això no té una altra al cosa. final de 3 temporades una mica ja n'haig de començar a tenir. Bueno. Però et juro que jo sóc una mica brutote a l'hora de fer aquestes coses. Vale, doncs ja tenim la patata. Bueno, això va que se les pela, eh? Jo el deixo al tope. Val. Sí. Ni sal... No, jo no fico res, jo el rectifico després perquè Després. amb el caldo de peix, si no, es poden passar. A mi també m'agrada fer-ho tot després. La sal, que no t'avali fins al final. Clar que sí. Val, doncs ja està. I això ja anirà fent. I ara què més hem de... Però ara hem de començar la picada. Però aquí és una macropicada, aquí veig de Bueno, tot. sí, és porta- una picada integral, high level. Bueno, porta una mica de tot, no? Perquè contra la picada, al final, contra més matisos li donis, al final el plat de festo agraeix. O sigui que... Doncs vinga, Fiquem- picada de matissos al canto. Això, Sí. el foc. Sí, al foc, fiquem una mica d'oli perquè fregirem primer el julivert i el pa, i l'all. Doncs vinga, Vale? oli. Jo vaig amb els alls. Li poso gaire. Sí, sense por. Por! Sí, sense por. Ja, però digue'm prou, eh? Perquè jo por no en tinc, però... Vinga, va, ja està. val. Mare de Déu, tot això per una picada. Fem així. Avui aprendrem a fer picades negades d'oli. Val, i què hi hem de posar aquí? L'all? Sí, aquí l'all i el julivert s'ha de treure les fulles, que no tingui molt Pico? de... Sí. Tot no, oi? No, en la meitat ja tenim. Va, vinga. Agafo les fulles una mica així saco. Sí, una Pico? No, bueno, senceres, Passa que, mira, Ah, senceres? sí. Vols que peli jo l'all i tu fas això? Que Vinga, normalment la gent Vinga, va. té més ganes de veure com... Jo els desfullo una mica i ja està. Que no tingui el palet. Això ho tallo també, no? Sí, a làmines fines s'han de tallar. Ja hi som. Ah. Ara resulta que el xungo m'ha tocat a mi, les làmines Sí, files. si no són fines no quedarà bé, tu mateix. És així o no? Sí, va bé. Ara m'he quedat amb tu, eh? No et tallis, No seria la primera vegada que aquí, quan després tanquem càmeres, em giro i tinc mig dit al ganivet. Tu. Però no és el cas, no és el cas. Bueno. Molt bé. Llavors, o sigui, et quedes només la Sí, només fulla. Ets capritxós, també? Sí, m'agrada. Si no, el pal l'amarga una mica i després a la boca queda com si fos una canya i molesta. Amigo. Però jo com que ho anava a triturar tot... Bueno, però després, ha de fer primer, si no sempre se'n nota, encara que ho trituris, el pal sempre queda com una canya i molesta.
Vinga, doncs. El que digui el xef, que aquí els altres som xefs mindundis que donem un cop de mà i intentem aprendre'n al màxim. I vosaltres des de casa també. Ficarem l'all, que no estigui molt calent, que vagi a poc a poc. Baixo, eh? Sí, O sigui... que dori però que no cremi. Val. I haurem de preparar una mica de paper per treure l'excés d'oli. Va, mira, el paper el tenim aquí. Vale. Tu mateix agafes... Això ho separem una miqueta, però necessitem que agafi gust d'all o tot l'all el farem servir? Tot l'all farem servir. Jo el que faig primer l'all, perquè així també deixa el gust a l'oli, i tot el més ho faig amb el mateix oli. Jo sóc all addicte, vull dir... A mi em passa igual. Deixar l'all en una picada i a més sofregidet o confitadet, bueno, ara està més que confitadet perquè ja treu molta bombolla. Sí, que vagi a poc a poc. Vale, però el deixem, Sí, ara podem anar agafant les ametlles i les nous. O sigui, una picada però amb tropezones, Sí, no serà fina, o sigui, s'han de trobar després Aquí sí que no ho peles, que tot agafi el gust de la pell. A mi m'agrada també ser... Aquesta pell no molesta. No, m'agrada ser molt natural al final, que les coses sàpiguen el que són, i si li vas traient peix i de més coses... No, clar. No, deixa de fer... Correcte, perd autenticitat. Això. Què més aquí dins? A veure, ara el pa el podem posar també mentre fa l'all. Oh! Aquí dins anem tornant amb el gustet aquest d'all. El podem pujar una mica, si vols. Sí? Sí. Jo l'he baixat perquè m'estava ja flipant, dic que això encara el cremarem. La patata encara està ahí. Això ja va. Vale. I m'has dit que això després ho hem de pescar, no? Sí. Perquè ho hem de girar. Vale. Giro el pa? O tu vols torrat? Sí, que quedi torrat, que si no queda torrat no quedarà cruixent. Vinga. És que aleshores igual se'ns crema l'all, no? No. Mira com arrenca. Val. Molt bé, i aleshores he vist que em portes una cervesa. Sí, volem maridar una mica el bacallà amb una cervesa que hem fet al Pou de la Veleta. Ah, és cervesa teva? Sí. O sigui, t'has passat el... Bueno, s'ha de fer de tot. Al final, el brewer. junt amb el racó d'encès, amb el Toni, vam començar a fer proves i després de 5 o 6 mesos hem fet una cervesa de carxofa a la brasa. Home, molt bé, home, Sant Boi, carxofa... Per això... A més tenim una fira de cervesa artesana, també, que està per la Puríssima. Home, doncs clar, havia d'aparèixer una cervesa. Una mica el fil conductor serà el pimentón de la Vera, fumat, que li posarem també la picada, que anirà bé amb la cervesa, que té tocs fumats. Molt bé. Això després a veure què en diu el Barba, que és qui ens suggereix els maridatges amb els vins de la Déu Penedès, però segur que no li fa un lleig a una cervesa de carxofa. Molt bé. Això ens hem d'esperar a posar l'all? Sí, l'all i el pa. I el bacallà, quan el fem anar? Que ens el mengem així cruet? El bacallà s'ha de ficar... No, s'ha de ficar a confitar, el confitarem al buit, que jo ja l'he portat preparat, i el cobrem una mica d'aigua. O sigui que l'hem de submergir? Sí, una olla farà falta. I ha d'estar gaire estona submergit? No, com 6-7 minutets. Doncs mira, ja podem anar per feina. Això anirà bullint. Ja tenim el pla gairebé fet del tot. Els focs no els controlo jo. Els focs són cosa meva. Mira, veus? Aquí, així va bé el pa. Sí, mira, Ferran, guaita quin coloret que ens està agafant aquest pa ja. Està dur. Això té una pinta espectacular i és que jo el que ja el visualitzo és amb l'all. Amb el bacallà, tu. Sí. Val, doncs, escolta'm, fem una cosa. Mentre esperem que això s'acabi de fer, les patates bullin i s'escalfi l'aigua pel bacallà, perquè l'aigua ens hem d'esperar que s'escalfi. Sí, uns 60 graus. 60 graus, sí. I què? A dit. A dit, no? Sí, jo ja ho tinc controlat. Aquesta cuina és de les que ens mola aquí al programa. Bueno, o sigui, quan tu diguis el posarem, però de mentre esperem que això s'acabi de fer i tornem ara. Val, tenim el pa torrat,
aquí, l'all i el julivert, que l'hem passat també una mica per la paella aquí, i aleshores posem ja el bacallà a fer-se a poc a poc. Jo l'he guardat a la nevera, que me l'has portat molt ben empaquetadet. Sí. Veiteu? Ja això és l'oli ja, no? Sí, porta amb oli una mica el que és el llom tallat, una mica d'oli i envasat al buit. Val. Sí, cap a dintre. A la piscina? Sí, sense por. Doncs vinga, cap a dins. I aquí ara estem fent cuina a baixa temperatura, no? Sí, a veure. És molt temerari, no? 60 i 70. Ja, però aquest 60 i 70 vindria a ser la bombolla, no? Quan la bombolla és un filet com de... Quasi, quan ha de començar a estar traient el fumet aquest, aquí ja va bé. Val, així ho deixo. Sí. Tapo. 5-7 minuts, sí. Molt bé. Sí, perquè aquí no tenim manera de veure si està fet, vull dir que està en plàstic. Avui. Perfecte, la millor manera de veure com estan les coses. Ojímetro. Exacte, ojímetro. Paella, aquí dius que hi ha d'anar... El caldo. El caldo. Sí, hem de posar una mica de caldo. Caldo amb paella. M'estàs fent fer unes coses molt rares, eh? Sí. Bueno, la posarem aquí, que s'escalfi, i quan el tinguem calent, li ficarem una mica de safrà perquè fem com una infusió. Val, o sigui que anem a fer que el caldo aquest, que és un caldo de peix... És una base de fumet, jo el faig amb una mica de bressa, una mica de tomàquet, li fico una miqueta de pimentón dolç, i les espines el que faig és fregir-les. Primer les... Sí, això és un pedazo fumet, Faig una bressa... Perquè la bressa la salteixes primer? Sí, jo la cuino tota, li fico el tomàquet, la deixo coure, el pimentón al final, i per una altra banda fregeixo les espines. Això ja és un plat en si mateix. Bueno, sí, pues una sopa, quasi, més que un fumet. Val, aquí, això va dins, no? Sí, això tot aquí dintre. L'all i el julivert picat. Sí. I ara ho triturem. I ho triturem sense cap secret, no? No, a saco. Val, podríem haver-ho batut, amb la batedora, però aleshores ens quedaria massa pastós, no? Ens quedaria una... Sí, ha de ser algú que estigui sol, que tingui tacos. Una miqueta més. Sí, va bé. Una mica més. Que quedi més fi, més. Què? Va, a veure, obre una mica. Un palet. Un palet més? Però anem bé. Que ets toca nassos, Home, les coses s'han de fer... Anava a dir, les coses s'han de fer bé, no? A la cuina no hi ha una sola manera de fer les coses. Però a tu t'agrada... Ja està. Home, la veritat és que és molt millor ara, Sí. Guaita, aquí tenim la picada amb tot el que hi hem posat. I això... Ara ho ficarem aquí. Ja està a punt de bullir, Això veig un fum ja sospechosón. Tot. Què hi ha d'anar aquí? El safrà, no? Sí, ara ficarem el safrà aquí. Val. No molt, tampoc. Un toc de gust. De gust i de color. I de color. Perquè realment el safrà, si alguna cosa té, és que ho tinta tot. Vale. Aquí m'he quedat uns quants filets, que els posaré cap a dins. Això és pasta. Sí, és... Més barat. És generós, exacte. Home, la veritat és que això és molt difícil de collir, perquè això són els pètals de dins de la flor. Sí, el pistil. És que això és un... Sí, té un curro que... És una feinada de por. Val, que bulli? Sí, ja està. Una vegada bullit ja podem parar. Ara ha d'infusionar. Vale, si vols agafem la tapa aquella, la posem aquí i que quedi així, que agafi més color. Val, i això va fent. Sí, això va fent. Val. Ara hem de ficar una mica de pimentón de la vera fumat. De la vera? Sí. El fumat, Sí. O sigui, tot el de la vera és fumat? No, n'hi ha sense fumat. O sigui, hi ha pel de la vera, però que no és... N'hi ha picant, n'hi ha dolç i n'hi ha que... A tu t'agrada que tingui el toc aquest fumadet? Sí. Home, domina molt el fumat quan el poses sí, bueno, segons quins plats. Per mi és com més tradicional, no? Però i a més dona un contrast, penso jo, amb el bacallà, que és un peix molt mandrós, el bacallà. Perquè és així de carnós, perquè el bacallà no neda a grans profunditats, es queda nedant a la superfície. I aleshores la seva carn no està molt fibrada, no és molt musculosa, i per tant, clar, és molt diferent de les tonyines que es tiren nedant pels mars del nord i fins que arriben... Bueno, el bacallà és mandrós. A mi m'agrada molt també el pou, no? Fem una mica de tradició i evolució, no? I el bacallà ve, doncs, vaig estar mirant, no? I ve del segle XI, quan els catalans anaven amb barcos bascos a caçar balenes. Com n'hi havia superpoblació, van aprendre el procés dels islandesos de curar-lo
I De l'agafàvem secar-lo i de fer... i l'agafàvem i el portàvem a Barcelona. Sí, perquè clar, d'aquí no és. No. L'aigua, aquesta patata ja la tenim feta. Sí, hem de treure l'aigua, I ja està? sí, i ara li ficarem una mica de caldo i el triturarem. Val, han de ser molt rigorosos amb l'aigua? Home, contra menys tingui millor. No, doncs escolta'm, fem-ho bé. Sí. Fem-ho bé. Ai. A mi m'has vist bé, ara, amb un ganivet. Vale. Ens hem d'espavilar una miqueta, la cuina amb el que tenim. Vale, ara ja està. Aquí tirem aquest caldo. Sí, jo tot no, perquè si no quedarà molt líquid. Val? Espera, mou-lo una mica. Mira. Que hi hagi una mica de coloret. Vale, sí, jo crec que sí. I ara això ho... I ara turmig. Vinga. Ho batem una mica. I després d'això ja ho tindríem pràcticament perquè el... Sí, és obrir el bacallà i emplatar. Perquè la picada ja està feta Ja està. i no s'hi ha de fer res més. No, després ja has decorar el plat una mica de serfull, una mica de cibolet i ja ve acabat. Doncs vinga, el cabre aquest. Molt bé, i llavors ara aquí, això ens servirà de base Sí, pel això serà... plat, Sí, i donarà al plat, no? La tradició de la patata al safrà, amb la picada. Això encara no ho hem salat, però. No, ara el provarem. Però com el caldo, el fumet també té el toc salat. Home, no, amb el fumet que has fet, mare de Déu, és que gairebé que és fumet amb bacallà, vull dir que el nom del plat podria dominar molt el fumet. Sí, bueno, quasi és una sopa més que un fumet. El fumet seria més bullit, més clàssic. Nosaltres li donem un toc més fent la sopa d'aquesta manera. Vale? Sí, ja està. Doncs vinga. Ara provarem. Ja el tenim aquí. Guaita, Ferran. No, a veure com està la sal. Jo el deixaria així ja. Sí? Sí, no li fa Val. falta. Què més? Què Això més? s'ha d'aprofitar... Això ja està. podem retirar, sí. Val. Així ja estaria. Doncs ho deixem Ara aquí. tenim la picada, tenim el puré i ara ja podem treure el bacallà si vols i l'obrim a veure com està. Sí? No cremis. Posem a sobre de la... Home, Vinga. quan he vist que tu posaves el dit, ara ja m'atreveixo. Però... Però aquests cuiners temeraris, que aneu sempre tallats, cremats... Bueno, és el que toca. Si no... Sí. Veus, ja tu veus, que sí, no? Que està va treure bé. la gelatina i ja es veu que Val, està doncs cuit. vinga, el plat, no? Sí, Necessites? sí. Mira, agafaré aquesta també. Platarem aquí. Ficarem aquí també, primer per l'aigua del bacallà, perquè no quedi... Bueno, una aigua del bacallà que... Bueno, amb això Després- podríem fer una emulsió. Anava a dir jo, Pil-pil. jo no li faria cap lleig a aquesta aigua. No. Perquè el poses en pell, el bacallà? Sí. A mi m'agrada sempre perquè així deixa anar el bo del buit, no? Que es cou al mateix... Tot el col·làgen queda aquí, no? Mhm. Doncs... Vale, doncs mira. Això faríem una mica de puré. Estem en fase d'emplatar, Ojo, no perdeu pistonada. Molt bé. Vale? I ara... A veure, què agafem? Això, que se'n vagi. El bacallà. Vale? Ficarem una mica de picada. Quina pinta. Mira aquest tros d'all sencer. Aquest Sí, porta el meu nom. Ja t'ho dic ara. Una mica de cibolet. Vale, a mi m'agrada sempre posar-li el serfull. Va que Sí, clar, té un toc... tots els cuiners poseu floretes Bueno, i té- brots i... Té un toc anisat també, Què és? Què estem posant aquí? Serfull. Ah, serfull. Sí. Val. I ara una mica d'oli. Per acabar, que brilli. Opa, Has carregat el serfull. ja tu. Ai, no, guita. Ja està. I ja tindríem. Molt bé. Doncs, escolteu, aquí tenim un plat de campionat, i mai millor dit. Un bacallà confitat amb amb un llit de patata, Sí. amb un parmentier, Realment és... amb un... Sí, de safrà. És igual, digue-li com vulguis. La qüestió és que el Pou de la Valeta, avui l'Alberto, ens ha fet un bacallà estupendo. Escolta'm, ara, mentre ho tastem, ja recollirem tot això. Jo m'aniré a veure el Barba, que ens explicarà amb quin vi de la Déu del Penedès maridem tot això. Vale. A tots vosaltres, ja ho veieu, és un plat molt simple, molt senzill, molt fàcil de fer. Sí. El podeu trobar a les xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram, a la web, tot amb volta i volta. Que bé. Moltes gràcies. Res. Ens veiem a la propera i, si no, pel Pou de la Valeta. Clar que sí, ja estem. Va. Qui vulgui vindre, que vingui. Gràcies, Alberto. Xavi! Què tal? Com Bé, estem? molt bé. Ei. Què hem de fer amb aquest bacallà? Bo. Com l'hem de maridar? Hem de gaudir del bacallà, les seves làmines, la seva untuositat, amb l'hora fosca, sens dubte.
Un xarelo. Un xarelo de 60 anys, de terrer, ecològic, biodinàmic. Aquí em tens el cor robat, eh? No, el cor robat i tot et robarà aquest vi, perquè realment és una cosa superben elaborada, superentendible, moderna, Què vol dir un vi entendible? A veure... Bueno, que tampoc no és una cosa gaire complicada. Qualsevol fill de veí o veïna... Doncs Això no té copatge, és xarelo. No, és xarelo 100%, i a més és d'una terra especial, que és el terrer de la Pineda, que és una terra molt concreta. I és l'herència d'un dels grans enòlegs del Penedès, del Joan Milà, i el seu fill és el que fa aquest vi, i realment és una meravella. Bueno, doncs escolta'm, tu creus que encaixarà amb el bacallà Perfecte. que ens han fet? Doncs Sí. una miqueta per aquí, una miqueta per allà. I ja veuràs com gaudirem. Home, el color és potent, És un 2016. És un vi blanc que també es puja en les tasses. Això ho pot decantar i ja veuràs com evolucionarà molt bé. Vinga, salut. A veure... Molt bo. Mare de Déu, és que amb el plat això ho peta. Mentre nosaltres acabem de fer les nostres dissertacions sobre els vins de la DO Penedès, la resta podeu trobar-nos a les xarxes socials i podeu veure aquest programa que acabem de fer. Al Facebook, al Twitter, a l'Instagram, al YouTube, a la web, a tot arreu. D'acord? Així doncs, sense més, nosaltres quedem aquí i vosaltres fins al proper programa. Fins aviat.